A mi em va agradar molt més el llibre que la peli. Anem a veure què és? 1, 2 i... Aquest és un lloc per viatjar i gaudir de la cultura. I de l'esport. Per viure aventures. I tenir cura del planeta. Un espai de benestar i creixement. Per passar-ho bé a soles o en companyia. I'll pay. Per gaudir del que més t'agrada. On et dongui la gana! Fes-te el carnet jove a carnetjove.cat, CaixaBank o Imagine i gaudeix dels avantatges del PAC Jove 2025. Puja de nivell!